Bon dia a totes i a tots. El meu nom és Sergi Moll Begú i avui vinc a presentar l'experiència docent, recuperar i divulgar la memòria històrico-educativa a través del podcasting. És una experiència docent no només duta a terme per part meva, sinó també per part de la doctora Francisca Comas Rubí. Anem a aproximar-nos als aspectes introductoris d'aquesta experiència docent. En primer lloc, hem de destacar que és una experiència docent que s'emmarca en un projecte d'innovació docent concedit per l'Institut de Recerca i Innovació Educativa que versa sobre la creació i difusió de contingut com a eina pedagògica. La majoria de les experiències docents que es deriven d'aquest projecte estan relacionades amb l'àmbit de la història i l'educació i, per tant, s'han circumscrit en assignatures relacionades amb graus com educació primària, infantil, pedagogia o educació social. Com hem pogut veure en el títol, és una experiència docent relacionada amb el fenomen del podcasting, un fenomen que ha irromput amb força en el panorama comunicatiu, però també ha tingut una sèrie de conseqüències a nivell de l'àmbit de l'educació. Sobretot la modalitat de teleeducació i l'educació a distància. Ara bé, a l'educació presencial també tenim algunes experiències detectades on veiem que els professors, sobretot, creen contingut, creen podcast tal per ampliar o reforçar el contingut de l'educació presencial. Ara bé, l'alumnat normalment veiem que sol tenir un paper passiu, exerceix el rol d'oient, i en aquest cas, en la nostra experiència docent, hem intentat girar aquesta seqüència i intentar que l'alumnat tingui un paper actiu. I sobretot per assolir un dels objectius de les nostres assignatures relacionades amb història i l'educació, que és recuperar i divulgar el llegat de docents i pedagogs de les Illes Balears. I en aquest cas hem intentat que l'alumnat creés aquest contingut, que creés aquest podcast sobre aquesta temàtica. Explicat l'introducció, anem a veure un poc quin és el context d'aplicació d'aquesta experiència docent, l'experiència docent concreta que venim a exposar, es circumscriu al grau de pedagogia, concretament a l'assignatura del tercer curs Evolució i Consolidació dels Sistemes Educatius, on la doctora Comas i jo tenim un nombre total de 62 alumnes matriculats, on 59 duen a terme l'itinerari A, mentre que tenim 3 alumnes que duen a terme l'itinerari B. Han tingut una disponibilitat temporal que va des 12 de setembre al 20 de gener i l'antecedent d'aquesta experiència docent és una lectura obligatòria que tenien dins l'assignatura, una lectura obligatòria sobre docents, pedagogs i altres professionals d'educació, que es du a terme, com us dic, com una lectura obligatòria on s'avaluava a partir d'una entrevista oral. En aquest cas, nosaltres hem intentat canviar aquesta activitat i introduir el podcasting per assolir el mateix objectiu. Per lo que fa a l'organització, com poden veure en pantalla, han conformat el treball en 4 fases. Una primera fase on havíem de conformar els grups de treball, normalment de 3 integrants, i aquests grups havien de triar, en primer lloc, seleccionar un autor, un mestre, un pedagog, que a ells els interessés investigar, i en aquesta fase, a part de triar l'autor que fiaven treballar, també havien de localitzar la bibliografia que havia de vestir, que havien de fonamentar aquest podcast. Normalment la bibliografia ha estat biografies elaborades per prestigiosos historiadors de l'educació i també ha estat complementada a vegades amb articles i altres treballs publicats. A la fase 2, com poden veure, s'ha de tenir una lectura activa d'aquesta bibliografia, d'aquestes biografies, d'aquests treballs, i s'ha de tenir un buidatge. A partir de la fase 3, l'alumnat ha començat a dissenyar el podcast, a escriure el guió, després, amb el vistiplau del professorat, amb la correcció del guió, després passaven a l'enregistrament i finalment el treball de postproducció, de muntar el programa. Finalment tenim la fase 4, on encara estem immersos, acaba el dia 20 de gener, que és la publicació i publicitat del podcast. En aquesta fase tenim que ja s'ha entregat de forma oficial als professors el podcast, el que passa que encara han de fer una publicació oficial i la publicitat d'aquests episodis, però de moment estem en aquesta fase. Explicada l'organització, anem a veure un poc quins són els resultats finals. En primer lloc, hem de destacar que el podcast es titula Fars Educatius. Aquest podcast està conformat per diferents capítols. Cada un d'aquests capítols tracta un dels autors que abans els hi comentava. La majoria d'aquests professionals d'educació comparteixen no només haver participat en el procés de modernització educativa de les Illes Balears, sinó també que comparteixen haver estat castigats i perseguits durant el franquisme.
aquest era un poc l'interès i aquest era l'element comú de tots aquests capítols. No? Com poden veure, hi ha diferents autors: Joaquim Gadea, Rosa Roig, Miquel Deià, Margalida Comas o Joan Capó. En aquest sentit, a part de que se tracta cada un d'aquests capítols un personatge diferent, veuran que també hi ha un format diferent a cada un dels capítols. Hi ha capítols que utilitzen la conversa i la tertúlia, altres, com el cas de na Rosa Roig, requeren la seva vida a partir de cartes personals, o també tenim podcast, si no vaig errat, de Miquel Deià, on s'aprofita per fer una entrevista a un expert que complementa i amplia la informació que ja tenien els alumnes. Anem a escoltar un parell de fragments per comprovar aquests diferents formats. Primer escoltarem a Joaquim Gadea, després a Rosa Roig i finalment a Miquel Deià. Anem a veure si es pot sentir bé. Molt bon dia, avui ens trobam a un nou episodi de Fars Educatius per conèixer una mica més en profunditat aquells personatges que van marcar un abans i un després, no només a nivell educatiu, sinó també social. Jo soc Isabel i avui tenim la nostra convidada Andrea. Molt bon dia, Andrea. Bon dia, què Com tal? estàs? Molt bé, molt contenta i amb molta il·lusió d'estar aquí i poder xerrar d'aquest home i d'aquest mestre. Molt bé. Avui divulgarem tot allò que ens va deixar el mestre Joaquim Gadea. Començar? Aquest seria l'exemple de la tertúlia conversa que duen a terme les autores del podcast sobre Joaquim Gadea. Ara anem a veure el cas de na Rosa Roig, com us hi comentava, una recreació a partir de lectura de cartes personals, un format bastant original. Anem a escoltar-ho. Buenos días, mundo. Hoy estamos aquí coproduciendo un podcast llamado Fars Educatius para recuperar y divulgar el legado de una ilustre pedagoga de las Islas Baleares, Rosa Roig. Está con nosotros también Andrea Moros. ¿Qué tal, Andrea? Hola, Claudia. Sí, no te olvides que a partir de una carta escrita por la protagonista, indagaremos y comentaremos diferentes aspectos de su vida, tratando su ámbito personal, profesional y político-cultural. Así pues, damos paso a escuchar una carta escrita por Rosa Roig. Vaig néixer un 15 de juny del 1890 a Marçà, Tarragona. El meu pare era en Bonaventura Roig i Queralt. Aquest era el cas de na Rosa Roig, aquest format de llegir cartes personals que ella mateixa recreen. Crec que és un format bastant original i que captiva a l'oient. Anem ara a veure el cas de Miquel Deià. Escoltarem un fragment, ja amb el poc que ha començat, on s'entrevista a un expert. El cas del podcast de Miquel Deià, l'entrevista a Pere Fullana, professor d'Història d'Educació de la casa. El 40, Deià fue trasladado y nombrado de director interino en la Escuela de Son Españoles de Palma, ¿verdad? Sí, efectivamente. Bueno, pues para ir acabando, vamos a escuchar a Pere Fullana, historiador y profesor de la UIT. Mira, personalment, a mi sempre el que més m'ha interessat d'aquest personatge és que és, diguem-ne, primer, la seva manera d'entendre el mestre. Com des de Mallorca se pot estar molt al dia quan a metodologia. Aquest seria l'exemple del cas del podcast de Miquel Deià, on s'entrevista a un expert, i així passa també amb el capítol de Margalida Comas, Joan Capó, però no hi entraré perquè no tinc temps, se m'està acabant el temps i intentaré fer via per no superar el temps permès. Anem ara a explicar un poc com a resultats com han avaluat l'alumnat aquesta experiència docent. Veiem que a nivell d'assoliment del contingut de la lectura i del treball, a partir del treball d'investigació que han anat fent, ells diuen que ells assenyalen que tenen la percepció que han assolit el contingut de forma significativa, com per veure el gràfic. A nivell de quina relació té aquest treball del podcast i el treball d'investigar sobre un docent, sobre un professional de l'educació del passat de les Illes Balears, ells troben que, com poden veure la gràfica, té una altra relació, té una relació bastant significativa. Per lo que fa a nivell de dificultat, veiem que la majoria de gent troba que és una dificultat baixa. Ara bé, si ajuntam altres que han assenyalat amb una puntuació de 5 i 4, veiem que es podria igualar amb els qui troben que ha estat més o menys simple, però crec que això és una cosa que s'explica més bé en la següent pregunta, que era l'utilitat del manual.
Tot i que percebien que era una activitat difícil, el manual els ha ajudat a superar aquestes dificultats, segons el que han pogut rebre a partir d'aquests qüestionaris anònims, no només a nivell quantitatiu, sinó també a nivell qualitatiu. I bé, altres preguntes de satisfacció que tenen amb el treball realitzat, que és alta, com poden veure. I finalment també ens interessava veure quina motivació i diversió havia despertat en ells aquesta activitat i veiem que també ha estat alta. Per tant, els resultats a nivell general han estat satisfactoris, com també assenyalàvem a les conclusions, que com a conclusions només assenyalar que tenim uns resultats satisfactoris per la nostra part. Veiem que hi ha un resultat satisfactori a nivell de contingut, del contingut d'assignatures, contingut teòric, que també s'ha despertat motivació de l'alumnat, per tant, això també ho trobam un resultat positiu. Veiem també que hi ha hagut un augment i una millora a nivell de coneixement sobre les TIC i finalment el tema de la transferència, no només que el contingut que donen dins la classe quedi dins les parets de l'aula, sinó que pugui travessar en un futur a la societat. Com a propostes de millora tenim diferents propostes per part nostra, per part d'ells, trobant que s'ha de fer una posada en comú de forma contínua, no deixar que aquests grups de treball treballin de forma estanc, intentar que es puguin intercanviar impressions, que puguin ajudar-se entre ells per molt que treballin autors diferents, que hi hagi més temps disponible, homogeneitzar criteris, que crec que això és un tema que s'aniran xerrant més endavant, perquè hem estat bastant contents a nivell de que hi hagués aquesta riquesa a nivell de format i és una cosa que estudiarem, si hem d'homogenitzar o mantenir aquesta heterogeneïtat entre formats. I finalment hem demostrat amb aquesta experiència docent, o s'ha demostrat a nosaltres que teníem recels, que l'alumnat pot exercir com a subjecte actiu de creació de contingut tant educatiu com cultural i sobretot també utilitzar-ho com a eina pedagògica i crec que s'ha superat les expectatives amb el creix. I res, això és tot. Moltes gràcies per la seva atenció. Em sap greu no ho haver fet de forma presencial, però bé, si tenen qualsevol qüestió en relació amb aquesta experiència docent, poden escriure-me en el correu s.moll@ui.cat i res, ens veurem i qualsevol cosa me poden escriure tant en el correu com en el fòrum corresponent. Moltes gràcies i salut, que vagi bé.